Hola, bon dia. Sóc el Martí Callol, de la fàbrica fill de J. Callol i Serrats, d'aquí a l'Escala. Jo sóc en Martí Callol, sóc el seu fill i sóc la sisena generació d'en Joves Callol Serrats. Jo he posat Sant Martí d'Empúries perquè, a més de ser un poblet aquí, bueno, que és de l'Escala, naturalment, no? Però és que m'encanta. I, a més, també és un poble que em vaig casar. Que quan era petit i venia a la fàbrica, quan hi havia anxova, que entrava amb tot el peix fresc i tot això, jo també volia salar i volia estar per allà, i no em deixàveu. La més curiosa, diguem, que és una anècdota que s'ha transmitit involuntàriament, però des del meu avi, meu pare, jo i el meu fill, m'estimo més que te l'expliqui el meu fill. Bàsicament és quan anem a comprar el peix al port, que el preu va baixant, fins que arriba un moment que tu el compres. Doncs ell es posa molt nerviós i ell compraria un preu que realment, esperant-se una miqueta més, ens estalviem uns diners a la compra. I ell es posa molt nerviós i pràcticament com si tingués el mando ja ho para, saps? És el mateix que em passava amb el meu pare. El meu pare també se posava nerviós i jo el tenia que parar una miqueta, perquè si no, si el deixava, bum, de seguit me comprava la partida. I esclar, amb aquestes coses s'ha de tenir cura i has d'estar amb els nervis templats i jo suposo que això també ho fa l'edat. Feina que per mi no ha sigut treball, sinó que ha sigut una satisfacció poder seguir el mateix que havia fet el meu pare i el que havia fet el meu avi i el que havia fet el meu rebesavi. I també la satisfacció més gran és que el meu fill també ho pugui seguir. Com t'enrotlles, no, tio?